El llac dels cignes. Temps era temps. En un regne fastuós es va celebrar un ball per celebrar que el príncep Bru ja era prou gran per governar. La reina, la mare del príncep, volia aprofitar aquest ball per tal que el seu fill escollís la seva futura esposa. Hi havia totes les noies de la contrada, desitjoses que el príncep n'escollís a una d'elles. El príncep, però, no tenia ganes de casar-se i, avorrit del ball, va agafar el seu cavall i es posà a galopar bosc enllà. Es va aturar prop del llac a observar com el sol es ponia i la lluna es començava a dibuixar sobre l'aigua. Dins del llac hi havia tot de cignes, nedant amb elegància. El príncep Bru es fixà que el cigne més bonic portava una corona al cap. Els cignes es van anar acostant tots a la vora del llac i quan la lluna va acabar de sortir, el príncep, meravellat, veié que tots aquells animals es convertien en precioses donzelles i que es posaven a ballar, de tan contentes que estaven de tenir forma humana. Enmig de totes elles, la que més destacava per la seva bellesa i elegància era la que portava la corona al cap. Era Odette, la reina dels cignes. El príncep Bru en va quedar bojament enamorat. S'hi va acostar i ella li va començar a explicar la seva trista història. Un mag molt dolent, von Robert, que precisament és el professor del príncep Bru, ha convertit a Odette i a les seves donzelles en cignes durant el dia. Només recuperen la seva forma humana durant la nit. El llac on neden està format per les llàgrimes dels pares i les mares de les noies, tristos de no poder tenir les seves filles amb ells. L'Odette va dir que l'única forma de desfer l'encanteri és que un home, pur de cor, li prometi amor veritable. El príncep l'agafà suaument i després l'abraçà. Just en el moment en què ell li vol dir que l'estima i l'estimarà eternament, apareix el mag. Desfà l'abraçada del príncep Bru i la princesa Odette i se l'emporta, a ella i a les altres donzelles, a ballar sobre el llac, per tal que el príncep no les pugui perseguir. El príncep es queda sol i trist a la vora del llac. Quan comença a sortir el sol, contempla, desolat, com l'Odette i les altres noies es transformen en cignes altra vegada. El dia següent, continua el ball de celebració en el seu castell. Li presenten moltes princeses al príncep Bru, però ell ni tan sols les mira. La seva mare vol que en triï una, per tal de convertir-la en la seva esposa i futura reina. En Bru, però, tan sols espera que es faci fosc per poder-se retrobar altra vegada amb Odette. Abans no arribi aquesta hora, tanmateix, intenta complaure a la seva mare ballant amb alguna de les noies. Quan ja està a punt de marxar, veu que entren dins l'estança el mateix von Robert i la seva filla, Odile, a qui li ha fet un encanteri i s'assembla totalment a l'Odette. El príncep es pensa que efectivament és l'Odette i, captivat per la seva bellesa, balla molta estona amb ella. Ja és de nit i Odette, que ja té altra vegada forma humana, sense que ningú la vegi, mira a través de la finestra com ballen el príncep i Odile. El príncep Bru, totalment captivat per la bellesa de la falsa Odette, li declara a Odile el seu amor etern. Pobra Odette, en sentir les paraules del príncep, fuig corrent bosc enllà, plorant desconsoladament. El príncep, de cop i volta, mira pel finestral
i observa com Odette s'allunya ràpidament. Després, mira Odile i veu que ha comès un error molt greu, doncs no és la seva estimada. Per confirmar-ho, Von Robert revela al príncep i a la resta d'assistents l'aparença real d'Odile. No s'assembla gens a Odette. I el príncep, desesperat, corre darrere d'Odette per tal de poder-la atrapar. A la fi, el príncep Bru troba la princesa Odette a la vora del llac, plorant amb les altres donzelles, que són cignes durant el dia, que intenten consolar-la. Odette està trista i abatuda. Quan arriba al seu costat, el príncep li explica el truc que ha fet servir Von Robert per enganyar-lo i aconseguir d'aquesta manera que escollís a la seva filla per muller i futura reina. L'Odette veu el príncep tan arrepentit que el perdona de seguida. Però just en aquell moment apareix un ocell negre, malèfic, cridant sorollosament. No és altre que Von Robert. Es transforma en humà i li diu al príncep que ha de mantenir la seva paraula i casar-se amb la seva filla. El príncep Bru es baralla amb Von Robert i li diu que prefereix morir amb Odette abans que casar-se amb Odile. Els dos enamorats es donen la mà i fugen corrents tirant-se al llac. El poder de l'amor és massa intens i els artificis del mag dolent no hi poden fer res en contra. El malefici es trenca finalment. Els cignes prenen forma humana per sempre més i el príncep Bru i la princesa Odette surten de dins de l'aigua i comproven que el mag s'ha convertit en una espurna de foc i al cap de pocs instants ja tan sols és cendra. Bru i Odette, abraçats, es miren llargament i contemplen junts la sortida del sol.